Aquest diumenge es va disputar a Vilafant la primera cursa del campionat de quad resistència d'aquest 2015. Més de 40 corredors van prendre part en les dues curses de categoria Q1 i amateur. La prova es va disputar al circuit de Palol Sabaldoria a Vilafant. Els guanyadors de la prova Q1 van ser el primer classificat Daniel Vilavaques, el segon Guillem Ullastre Ramió i el tercer Juan Ramon Marín Mesa. A la prova d'amateur, el primer classificat va ser Jordi Roca Costa, segon Mario Gajón García i tercer Àlex Bové Perucho. La prova és puntuable pel campionat català de quad resistència.